Què diré? Una persona feta per a servir, per a ajudar, amb tot allò que es pot i que no es pot. No té mai un no com a resposta. És el primer en donar la mà a tothom, inclús per fer una cursa. Potser això ja ho donarà una idea. En definitiva, crec que no hi ha prou adjectius al diccionari per definir-lo. Avui fem també menció especial al nostre amic i company Albert Giner i Cid, de la seva gesta financera del 99 i el Consell de Gràcia. Bona nit a tothom. Ja que estic aquí, aprofitaré per a dir el que em sembla més important. Com del tema del protocol no el porto bé, i no voldria que ningú s'enfadés, començaré aquest petit discurs saludant a tots aquells a qui considero artífexs de l'èxit d'aquest circuit. Un circuit admirat i valorat a totes les Terres de l'Ebre i arreu del país. En primer lloc, bona nit, voluntaris. Vosaltres heu estat sempre ajudant als organitzadors, ja sigui en fred, plovent, fent sol o fent vent. Sempre amb un somriure i facilitant les coses als corredors. Ara, en nom de tots ells, vos dono les gràcies. En segon lloc, bona nit, organitzadors. Cadascun dels pobles que heu organitzat una cursa de muntanya l'heu fet o l'heu intentat fer que la vostra cursa sigui la millor, o entre els organitzadors pareixia que rivalitzéssiu per veure qui la feia millor i qui donava més. Aquest esforç el valorem i l'agraïm molt nosaltres, els corredors. Seguiré amb uns bona nit col·laboradors. Amb la vostra aportació, ja sigui a nivell econòmic o material, heu fet possible cadascuna de les 21 curses que formen el circuit. Res seria possible sense vosaltres. Són moments difícils econòmicament parlant i per això valorem encara més el vostre esforç. Gràcies. Fotògrafs, bona nit. Amb un clip ens heu fet molts somriures i heu fet que tinguem un record per sempre de cadascuna de les curses. Immortalitzeu moments i sempre d'una manera altruista. I és això el que li dona més valor encara a aquests clips. Entre tots els que sou, en destacaria un, Ximo Barberà. Em sento un poc culpable d'haver-te introduït a aquest món i provar-te tants i tants caps de setmana. Aquest any has fet per segon any consecutiu tot el circuit. Enhorabona i gràcies un altre cop. Corredors, bona nit. Amb vosaltres comparteixo la mateixa afició i nosaltres li donem sentit a tot aquest enrenou. Espero que podeu seguir disfrutant de les nostres muntanyes molts i molts anys més. No voldria deixar passar per alt la feina que fan alcaldes i regidors de la majoria de pobles. Nosaltres tenim la sort que el nostre poble no és una excepció. Gràcies, Paco i regidors. Com tampoc m'oblido d'un grup d'amics que són la Junta del Circuit, liderats pel seu president i amic Jordi Bot. Tots ells, amb molt de treball, han aconseguit a dia d'avui es parli del circuit curses de muntanya de les Terres de l'Ebre per tot arreu. També m'agradaria mencionar Enric Colomer. Va ser ell qui va començar a posar-li fil a tot això. Com a esportista i amant de la muntanya que soc, m'agradaria recordar que a la muntanya no se li ha de tenir por, però sí molt de respecte. L'esport i la muntanya ens fa millors persones, ens ha arreglat centenars d'amics, ens dona salut, vitalitat i ens allibera de tantes i tantes tensions que la majoria de nosaltres tenim per al nostre dia a dia. Per tant, respectem-la i alhora cuidem-la. Personalment he intentat que hi hagi sempre companyerisme, solidaritat i humilitat. Li hem de donar més importància a aquests valors que no pas als resultats. Penso que això ens fa i ens ha de seguir fent tan diferents.
Ja per acabar, unes altres gràcies a la gent de la web Tortosa pel fet d'ensenyar-me el camí i de guiar-me. Tot té un inici i el meu és amb vosaltres. Martí, allí on estiguis, viu este moment com si fos teu. I el meu club, el Reis Roquetes, un grup humà increïble que m'ha donat l'oportunitat de poder defensar el meu poble. Hem crescut molt, nois. Ja sabeu que per mi donar a conèixer Roquetes és el més gran. I per finalitzar, donar els reconeixements d'aquesta nit i els que he recollit durant l'any al meu pare. Intentaré sempre, amb l'ajuda de la meva dona, ja que sense ella tampoc estaria aquí, transmetre al nostre fill el que tu i la mama m'heu ensenyat. Lluita, treball i sacrifici. Només així podré arribar a el propòsit. Después de Albert, que és tan simpàtic i òptim, home de borde i de sèria, no cal que explicar res. Hasta aquí la que m'ho ha dit. És bona amiga, o sigui que fa alegria. Bueno, no us coneixeu que sou com soc. Això va començar per part del meu treball, part de la meva vida com a atleta, com a persona de les curses. I vaig anar a Castelló jove, perquè penso que la muntanya dona molts de valors i fer curses dona molts de valors i són molt importants per a la gent jove. Han tingut sort, han sigut molt bons atletes, després sí que ho són, i que ells al final han ensenyat les coses que jo ells, com és el companyerisme, com és quan les coses no s'hi bé i jo m'enfado, ells al contrari. I des d'aquí jo sobretot voldria agrair als directors de totes les curses, perquè els que sou directors sabeu que m'heu ajudat en moltes qüestions i tots sabeu de què estem parlant. Gràcies per la vostra col·laboració. Moltes gràcies al meu equip, des de la web Tortosa, perquè quan jo he pogut anar ells han pogut ajudar, ens han donat suport, han sentit el que és l'equip i penso que ja m'he de donar gràcies a ningú. I com que pugui, continuaré fent la feina que faig i que al final m'aporten més ells a mi que a ells. El nostre president, senyor Jordi Borges, per entregar A mitja. Una última cosa per practicar això.